Planter la Ràdio, el podcast de futbol formatiu de Ràdio Igualada. Bona tarda a tots i a totes i benvinguts i benvingudes al quart capítol del Planter la Ràdio, el videopodcast de futbol formatiu de Ràdio Igualada. En aquest quart episodi volem parlar de l'evolució del futbol femení i per això la nostra convidada d'avui és la igualadina Marta Cubí Tudó, però abans de cedir-li la paraula, pels que no la coneixeu, segur que els que esteu aquí la coneixeu tots, però per contextualitzar una mica per què tenim una convidada de luxe avui. Ella ha estat jugadora del Club Futbol Igualada, del Futbol Club Barcelona i el Real Club Deportiu Espanyol, entre d'altres. Quan va acabar l'etapa de jugadora, va passar a l'altra banda a entrenar. Ha entrenat al Club Futbol Igualada, ha estat seleccionadora catalana i actualment és la segona entrenadora de l'equip femení del Real Club Deportiu Espanyol a la màxima categoria del futbol femení a Espanya, la Liga F, i ara Marta Cubí ja pot dir que és una professional del futbol, oi? Exacte. Bona tarda, Marta, què tal? Bona tarda. No sé com estàs vivint aquesta etapa, perquè si no vaig errat és el primer any que entrenes a la màxima categoria del futbol femení. No sé com ho estàs visquent, si ho estàs gaudint molt, si hi ha molta feina. De fet, és la primera vegada a la vida que visc del futbol exclusivament i per tant això és com nou, no? És innovador i quan m'ho pregunten dic que estic disfrutant molt, estic aprenent moltíssim, estic patint, perquè el futbol, vulguis o no, es pateix, però també estic gaudint. Llavors, doncs, és aquest equilibri del dia a dia del futbol i realment és un petit somni que estic complint ara mateix. Per començar, m'agradaria anar als inicis. Si no m'equivoco, la teva trajectòria comença als Jocs Escolars, no? A l'escola. Sí, el que es deia abans, desconec si ara es diu així o si existeix, el poliesportiu. Sí, poliesportiu. Poliesportiu, doncs... Al final, tots començàvem allà, a l'escola, jo anava a l'Ateneu Igualadí i teníem un equip femení i llavors jugàvem allà als partits i tocava primer bàsquet, després tocava vòlei, ara ja no es fa el vòlei, ja crec, perquè hem vist que era molt complicat, l'handbol, el futbol, però ens vam acabar juntant unes quantes que dèiem, però és que nosaltres volem fer més futbol, i llavors a partir d'aquí és on va començar tot. Però crec que és important, començar tocant molts esports per al final millorar emotivament tu com a esportista, perquè si ja et centres només en un esport et deixes moltes coses de banda. Quan vas descobrir que el que més t'agrada veure el futbol? Aquesta dada jo no la conec. O sigui, no tinc la consciència de dir a partir d'ara no. Jo tota la vida a casa he demanat pilotes de futbol als Reis, me les portaven, al meu aniversari volia una pilota de futbol i encara vas a casa i ma mare em pregunta què fa amb aquelles pilotes de futbol que té allà. Per tant, no ho sé quin moment va ser, però tota la vida el futbol m'ha agradat. I no vinc d'una família futbolera, diguéssim. Al final el meu pare jugava a handbol, el meu germà jugava a handbol i jo vaig sortir... En comptes de jugar amb les mans, amb els peus. Sí. Enllaçant-ho amb el que deies abans, en un altre projecte de Ràdio Igualada, el Quatre Vides, vas explicar que hi ha als Jocs Escolars, a l'esport escolar, vas patir la teva primera discriminació per ser nena. No sé si la pots compartir i com va anar. Sí, ja era una mica més grandeta, no sé si feia primer o segon de l'ESO, que llavors allà als Jocs Escolars les nenes feien bàsquet, competició de bàsquet, i els nens feien futbol sala. I jo feia bàsquet, perquè m'agradava molt, i a mi m'agraden tots els esports, i estar amb les meves amigues també. Llavors jo feia bàsquet i feia el futbol sala amb els nois. I clar, el reglament no contemplava que hi hagués una noia i l'entrenador havia de preguntar abans de cada partit si els importava que jugués una noia. I clar, a la primera volta tothom deia que sí, però a la segona volta em vaig trobar, no diré l'escola que era, pobres, perquè ja fa molts anys, però em vaig trobar un entrenador que va dir que no podia jugar. Sí. Clar, això ara ha canviat molt, per sort, ja no hi ha diferència de gènere per jugar a qualsevol esport. El que sí que ja quan et dediques a jugar al futbol, m'agradaria que expliquessis perquè quan fa que vas començar a jugar a futbol ja, no a Jocs Escolars, sinó a un equip de futbol? La veritat és que molt tard, però perquè aquí a Igualada ningú havia pensat mai que unes noies volien jugar a futbol. I arrel que t'explicava, que érem unes noies, unes quantes de l'escola que volíem jugar a futbol, els mestres d'educació física
el Toni Burgos, de la meva escola, després hi havia el Pere Gavarró, després hi havia el Magí Badia, doncs que es van ajuntar, que eren amics, suposo, no? I es van ajuntar i van dir, ei, jo tinc unes quantes noies, i al final doncs, van decidir que potser estaria bé fer un equip femení. Però clar, jo ja tenia 12-13 anys i fins que no es va fer l'equip, no, tenia 13, perquè era amateur i fins als 14 no pot ser amateur. I algunes vam jugar amb el DNI falsificat. Amb quines condicions entrenaves? Perquè, bé, entenc que els camps, els horaris i el material segur que no era el millor i sobretot en comparació amb el masculí. Per mi eren els millors del món, Tenia tot de companyes, una pilota, una porteria i un camp de terra. Per mi eren fenomenals. Ara després poses perspectiva i dius, home, era el camp que ja no existeix, el camp del García Foses, on entrenàvem, tard, negra nit, els llums eren els que podien i la pilota botava com volia. Si plovia molt, doncs era tot fang, i si jugaves després del vòlei sorra, que el feien allà, doncs era una platja. I llavors entrenàvem allà, però jo molt feliç. Potser això et va fer ser millor, no? Després, quan anava dels camps de gespa, acostumada a jugar a camps de terra, que la bola botava, que la bola s'enganxava. No sé si això potser, veient en perspectiva, és veritat que era injust, segur, però potser et va fer millor futbolista. Podria ser. Els meus genolls ho van patir, ho van patir els meus genolls, tots de ferides cada setmana. Però sí, al final la pilota botava moltíssim perquè el camp estava molt dur. Jo recordo sempre que estava com molt dur, sempre molt compactat aquella terra. Llavors era difícil controlar una pilota, era difícil donar-li un sentit, però per mi el mèrit allà era ajuntar-nos unes quantes, poder fer una lliga i un entrenador que ens ensenyés què volia dir ser lateral, què volia dir porter, davanter, perquè no en teníem ni idea de res. I llavors portàvem el futbol de carrer, que deia jo, i ens va, el Magí, el primer entrenador que vam tenir, ens va donar una mica d'ordre i d'idea de què consistia això el futbol, que ens agradava, però no sabíem, en el fons, com s'hi jugava. Clar, quan ja comença a anar la cosa en sèrio, no sé si també aquest equip, que clar, al principi doncs, us ho passeu molt bé, però no sé si també teníeu el sentiment d'injustícia de voler un camp amb condicions, voler uns horaris on poder no haver d'entrenar de nit. No sé si també, a mesura que vas anar avançant també, amb l'equip aquest sentiment d'injustícia va créixer també. Clar, aquesta guerra la feien, al final l'Igualada en aquell moment no ens va voler, i llavors els nostres pares van haver de fer un club nou. I llavors aquesta guerra la tenien, els pobres la tenien ells, no? Nosaltres simplement a jugar, som-hi. Però sí que te n'adones de, ostres, quan et deixen entrenar al Xipreret, que vam començar a entrenar al Xipreret, ostres, soc una mica més bona i tot, no? El que deies, ostres, la cosa canvia. Han de canviar la gespa del camp de les Comes, que abans era de gespa natural, i com que ja l'han de canviar, doncs ens van deixar jugar uns quants partits allà. Uau, però si sé xutar més fort del que em pensava. Perquè, clar, al final tot això et fa millorar, et fa fer millor jugadora. I llavors, doncs, aquestes coses, doncs sí, que evidentment que estàs allà com llunyant intentant, doncs, al final, ser millors jugadores. És l'únic que demanàvem. I entrenar tard o no, al final totes estudiàvem, hi havia gent que venia de Barcelona, de la universitat i tornava, llavors era com, si podem estar totes a aquesta hora, doncs entrenem a aquesta hora. Millor jugadora et vas convertir perquè no només has jugat als dos màxims clubs de Catalunya, sinó que també vas anar convocada tant amb la selecció espanyola i amb la selecció catalana. Al Quatre Vides també explicaves que, primer de tot entenc que representar Catalunya va ser un orgull molt gran per tu, però, clar, entrenàveu a Tallà, al Maresme, 80 quilòmetres d'anada, 80 quilòmetres de tornada, a un camp de terra i molt tard, no? No sé com recordes també aquesta estada a la selecció catalana, que realment era una odissea. Les primeres convocatòries, evidentment, amb molta il·lusió, perquè, com dius tu, era un orgull i jo considerava que allà era la dolenta, que hi havia jugadores boníssimes. Allà vaig descobrir que hi havia molts altres clubs i hi havia molta més futbol femení del que jo percebia aquí a Igualada, perquè al final abans conèixer era tot molt més limitat. I jo recordo que acabava de l'escola a la tarda, m'anava a l'impremta del meu pare, mon pare plegava de la feina abans, em portava amb el cotxe fins allà i tornàvem cap a casa una altra vegada, però a mi m'era igual. A ell no ho sé. A tu no li donaves importància al... No, i no teníem quasi ni vestidor, però és que a mi en aquell moment, ara si m'ho preguntes et diria, home, això no podria ser, no? Però en aquell moment
per mi era un privilegi estar fent el que estava fent. Llavors no m'importava i no em comparava. De fet, ho he fet poc a la vida, de comparar-me amb els nois que estan fent i les noies que estan fent. Les noies estem aquí, doncs seguim creixent aquí i mica en mica ja anirem aconseguint coses. Però primer, què podem fer nosaltres per ser millors i per anar creixent i per donar visibilitat? I llavors, per mi no era un ostres, és el camp de... Ja et dic, si ho mires ara dius, ostres, no pot ser, no? Però els inicis eren així, per què anàvem allà? Doncs no ho sé. Sí, no us ho qüestionàveu tant com potser ara, si passés això, òbviament, doncs segurament hi hauria més moviment. En aquell moment acceptàveu les condicions i ja per tu el que dius que és que ja era molt que us deixessin entrenar i... Clar, allà hi havia jugadores top que estaven en aquell moment a l'Espanyol, que era l'equip més top de Catalunya, i sí que es queixaven, de joder, què fem aquí, en aquest poble, que no hi ha res, podíem entrenar a Barcelona, tal qual, però clar, a mi, jo que venia d'Igualada, a mi m'era igual. Ara les entenc, no? Ostres, elles acostumades a entrenar amb gespa artificial cada dia, doncs anar allà amb el camp de terra, amb un fred que pelava perquè allà hi havia la marinada allà, doncs era discutible, no?, què fèiem allà. Era discutible què fèiem allà una selecció catalana. Després de l'Igualada va venir el Barça, si no m'equivoco. Espanyol. Primer Espanyol i després Barça. Sí. Quan jugaves a l'Espanyol i al Barça a la primera divisió, no eres professional del futbol. No, jo si fes els càlculs econòmics, diguéssim, no? Si el professional el considerem més econòmic, jo he perdut diners, bueno, jo no, la meva pobra família, ha perdut diners en què jo estigués a Barcelona entrenant en allà, perquè al final jo estudiava a Barcelona, després entrenàvem. Quin horari entrenàvem? Doncs començàvem a les 9 del vespre, menys els dijous, que començàvem a 9:45 i acabàvem a córrer 11, 11:45 i no podia pujar i baixar. Evidentment, en transport públic, no tenia cotxe jo encara, llavors havia de quedar-me a viure a Barcelona. Clar, què val viure a Barcelona? Perquè no t'ho proporcionava el club. No, el primer any de l'Espanyol em donaven 100 euros al mes. Clar, que era pagar-te transport, menjar i parar a comptar. Exacte. La T jove, em pagava la T jove per anar per Barcelona i poc més. Al final... Ara, jo em considerava professional. Em considerava professional perquè, evidentment, jo em llevava a les 7 del matí per estar a les 8 a la universitat, però quan acabava la universitat anava a casa, dinava i ràpidament ja cap a la ciutat esportiva, que entrenava un infantil femení, i després ja feia temps perquè sigués l'hora del meu entrenament i fèiem una mica de gimnàs, fèiem l'entrenament i per mi era ser professional, preparar-te el partit pel cap de setmana, viatjar per tot Espanya. Jo em considerava professional. Vist ara, era un professional una mica mediocre, perquè, clar, com ens cuidàvem, o sigui, ja faig crítica a nosaltres, com ens cuidàvem nosaltres, què fèiem, alimentacions, descansos. Al final, jo no descansava el que tocava, perquè arribava a casa a les 12, sopava, i a les 7 ja tornava a estar de peu. Aquí hi havia algú que ja no era professional, no? Llavors, si fas la roda, doncs el meu pamnocillo queia cada dia, no? Llavors, clar, aquí hi ha coses que segurament havíem de millorar, però el club hi posava bastants mitjans en aquell moment, a part de l'econòmic, evidentment, per ser professionals. Rescato una de les coses que has dit. A banda de jugadora, entrenaves a l'infantil A. No sé si això d'entrenar ja et va agradar des de... Bé, quan vas començar a entrenar? Quan entrenaves a l'infantil A, quants anys tenies? Bueno, ja en tenia 18, però jo abans aquí vaig entrenar a l'infantil de l'Igualada de segona, Estava de segona al masculí. O sigui que l'entrenar sempre t'ha vingut de... Jo... Sempre, al final, per guanyar-me uns quants calerons a les tardes, quan estava ja aquí i feia batxillerat, estava fent extraescolars a un col·le d'iniciació esportiva, a l'Ateneu, i després ja vaig posar-me a entrenar i hi havia el Juanjo Luque a l'Igualada, de coordinador, i em va dir, per què no ajudes aquest equip de nois a entrenar? I m'hi vaig posar i em va agradar moltíssim i a l'arribar a l'Espanyol vaig dir necessito guanyar uns quants calerons més. I vaig dir, què em podeu donar? I en aquell moment, aquell equip infantil femení no estava ni entrenant a la ciutat esportiva de l'Espanyol, estava entrenant a un camp de terra de dalt a Vall d'Hebron i que no era... O sigui, portàvem roba de feia 3 temporades de l'Espanyol. O sigui, al final eren com una penya, que això també et demostra, que el que hi havia aquí a Igualada, a l'Espanyol, que sembla que hagi de ser més, també estava passant, que primer el femení no el volia i a poc a poc el va anar com integrant dins del club. Tornant al plànol futbolístic, va ser Pichichi de la Lliga
I una de les coses més curioses que expliques és que ser pitxitxi de la màxima categoria, però no et van donar cap trofeu. No. Bueno, és que, de fet, jo ho anava comptant i hi havia una pàgina web, que ja no existeix, que és on hi havia la classificació cada setmana i els resultats, i al costat hi havia les golejadores, no sé, hi havia una persona aficionada al futbol femení que ho estava fent per amor a l'art, perquè si no la federació això no portava cap mena de comptatge, ni al final el club tampoc portava comptatge de res, bueno, jo sí, i jo de fet jo m'apuntava si els feia amb la dreta, amb l'esquerra, amb el cap, perquè friquismes dels meus, val? Bueno, per seguir millorant. Però m'agradava saber-ho, no? I llavors al final, doncs, estàvem una de les jugadores del Sevilla i jo allà al mà a mà perquè ho veiem allà a aquella web, al final. Bueno, vaig rebre un premi perquè es van inventar a l'Esport 3, bueno, era el Canal 33 en aquell moment, que feien el comptatge dels màxims golejadors masculins i femenins de les categories amateurs. I resulta que vaig ser de Catalunya la que més gols, però clar, no era ben bé el pitxitxi d'aquella lliga. Bueno, no sé. Et va saber greu o vas dir, no em tingui un premi, però jo sé que sóc la pitxitxi, que estic a la màxima categoria, no cal que em donin un trofeu per saber-ho? Diners no m'haguessin donat, no? Per tant... Millor diners que un trofeu. Les copes ma mare no sap què fer-ne, saps? I em va dient, les puc tirar? I jo, no, mama, això s'ha de guardar. I llavors, bueno, no sé, al final jo ho sabia, l'equip al meu entorn ho sabia, la gent que estava en aquell moment a la competició ho sabia, i de fet ara estan fent com un recopilatori d'estadístiques i m'ho van preguntar, però tu quants gols vas fer? I jo, 32, que aquest número el tinc aquí. I llavors, bueno, suposo que al final quedaré com... Algun dia ho recollirà i quedaré allà el meu nom. Segur. Ara sí que ens has dit que ets professional, repeteixo, segona entrenadora de l'Espanyol, que competeix a la Lliga F, la màxima categoria de futbol femení d'Espanya. Veient-ho en perspectiva, quins són els principals canvis que veus? Perquè, clar, des d'una altra banda, ets entrenadora, abans eres jugadora, segueixen l'èlit, al nivell més alt, però quins canvis veus sobretot amb les teves jugadores que tu no tenies a la seva època? Per mi el canvi que a mi més m'ha sobtat, i ara sembla que estigui escombrant cap a casa, mira, perquè vull feina. No, per mi el canvi més gran, evidentment, al nivell dels futbolistes està claríssim que cada any ha millorat, però perquè jo, què he dit, que fins als 12 anys no em van ensenyar com es jugava en aquest esport. Ara ja comencen amb 7-8 anyets, ja estan allà, ja els estan ensenyant coses. Per tant, el nivell és normal que tècnicament i tàcticament vagi millorant. Però per mi el gran canvi és el nivell de l'estaf, a nivell del número de persones que som i tot el que fem perquè aquestes jugadores millorin. I per mi això és clau. I de fet, ara poso una anècdota, no? Jo estava l'altre dia a Valldebebas jugant contra el Real Madrid i durant l'escalfament nostre, jo sempre miro què fa el rival, no? A veure si ens volen sorprendre amb alguna cosa, tal. I començo a mirar i començo a comptar fins a 15 d'estaf tenien. I clar, jo vaig pensar els nostres i anem per la meitat, hem de seguir. No? Al final és la diferència. Dius, ostres, per què ho estan fent tan bé aquests clubs? Doncs perquè estan apostant amb molta gent de l'estaf, analitzant el rival, però també les pròpies jugadores. No? Què puc fer? Tinc una persona a l'estaf només mirant tota la línia defensiva amb com podem millorar. Evidentment com a equip, però també al final individual. Tu vols que cada jugadora sigui millor perquè després, quan s'ajuntin, entre tots pujar a aquest nivell. Doncs per mi el gran canvi a nivell professional és això, el número de persones que tens a l'estaf i els càrrecs que tens. Quan jo he entrenat sempre, quan estava aquí a l'Igualada no fa pas tant, era jo de primera, tenia una segona, em feia d'analista i després vaig intentar que em posés un analista. I vaig haver de lluitar, i el delegat, i entre tots repartir-nos el petit sou. Clar, evidentment, en clubs amateurs és més complicat a nivell de pressupost ampliar a nivell d'estaf, però jo per mi això és la clau perquè millori molt més el nivell. El nivell de futbol femení de la Lliga F ha augmentat molt, però hi ha molta diferència dins la pròpia Lliga, per exemple, entre Barça, Madrid i els altres equips? Clar, això és una diferència. Segurament, no me'n recordo l'anada contra el Barça quan tenien en estaf, però ja t'ho contaré d'aquí unes setmanes i segurament estarem aquí. Estarem a 15, més els que no veus que estan a dalt preparant l'ordinador per fer no sé què. Per mi això és clau, perquè al final evidentment que és instal·lacions, poder accedir al gimnàs, tenir uns horaris, evidentment, que et facilitin. Jo, si ara hagués de fer una crítica, hem d'estar a les 8 del matí allà perquè si no, no podem accedir al gimnàs i no tenim camp per entrenar. Si no, hem d'esperar ja cap a les 2 del migdia. Llavors, aquestes coses
són professionals, però clar, el femení, en quin graó de l'escala de preferències està en aquest club? No? Aquí és la diferència de cada club. Cada club escull a quin esglaó vol. Perquè a mi que em diguin que no hi ha diners pel femení, tu li has preguntat al patrocinador a qui està posant aquests diners, a quin equip del teu club està posant els diners? No li has preguntat. Llavors no em pots dir que és pel primer equip. Tu has decidit que és pel teu primer equip masculí. No sé si m'estic explicant, eh? Jo et volia preguntar per això, per aquestes, no sé si hi ha desigualtats dins el propi espanyol, perquè, per exemple, bé, el Barça femení es parla que el club ha fet una inversió, que hi ha millors jugadores, a la Lliga arrasen, a la Champions últimament, tot i perdre l'última, és veritat que ha fet un pas endavant, i en comparació amb el masculí, òbviament, al Barça la inversió és molt menor, però també el mercat és més barat i tal, però clar, amb l'espanyol, no sé si et posen un compromís, però tu notes aquesta desigualtat gran entre masculí i femení? Et faig un resum. El sou d'una jugadora del Barça és el pressupost de tot el femení, des del primer equip fins al Benjamí, o prebenjamí, quin és el més petit? El prebenjamí, no? El pressupost de l'Espanyol del primer equip a la prebenjamí. El sou d'una sola jugadora de l'Espanyol. Evidentment, no t'estic dient de les que acaben de pujar, sinó del Barça, perdó. Llavors, clar, aquí també està la diferència, no? Què s'està pagant? Valen això? Podem discutir-ho, però també ho podem discutir en masculí, no? Al final. Però els diners que destines són molt importants. Condicions de viatges, no? Doncs nosaltres, per estalviar, anem amb avió als partits i tornem a autocar, sobretot quan són així cap al nord, que no hi ha tants vols i tal, perquè t'estalvies llavors una nit d'hotel, tot aquest tipus de coses, no? A l'estaf són el doble i segurament pagats el doble que nosaltres. Ho fem per diners? Jo no. Potser algú altre sí, però gent del meu staff a les tardes està treballant d'altres coses perquè no li dona per viure amb el sou que té. Llavors, clar, són professionals però a mitges. Les jugadores, jo considero que estan molt ben pagades. Comparant amb el que... I poden viure, si tenen el seu sou mínim, tenen un conveni que això les ha ajudat moltíssim. Però llavors, elles què estan donant també per millorar, no? Doncs potser les tardes has de fer un pla de gimnàs per acabar de treballar tot el que nosaltres no arribem. Jo crec que se'ls ha d'exigir, no? Cap de setmana de descans, vigila què fas. Evidentment, desconnecta, passa-t'ho bé, però vigila, hores de descans, alimentació, tot això és molt sacrificat i ho has de voler fer. I jo estava disposada, però vaig arribar massa d'hora. Creus que arribarà el dia, tots fem servir aquesta paraula i no sé si ens equivoquem o no, m'agradaria que també m'ho diguessis tu, el dia que parem de parlar de futbol femení i parlem de futbol, perquè al final no diem futbol masculí. Jo sempre poso un exemple i llavors aquí em maten. La veritat és que em tiro jo pedres a la meva taulada. Però tu vas a la web de la Federació Catalana i hi ha l'apartat de futbol, futbol platja i futbol femení. I llavors aquí ja tenim un problema, no? Aquí ja la cosa se'ns ha complicat. Perquè, clar, i futbol sala, perdó, com els he deixat, si no se m'enfaden. Futbol 7, també. I futbol 7, tens raó, separen el futbol 7 i dius, ostres, ara què ha passat aquí, no? Doncs aquí tenim un problema. És complicat, perquè al final és la societat, l'esport rei és el futbol masculí, i a mi no em sembla malament diferenciar-lo, perquè crec que són esports, el reglament és el mateix, però la manera de jugar-lo és molt diferent, perquè les condicions físiques d'uns i d'altres no són les mateixes i podem posar moltes coses, però no podem arribar a... Jo com a entrenadora no puc dir, mira, jugarem de que li passa aquesta i fa un canvi d'orientació a l'altra banda perquè llavors farem... No arribem. Això no es pot fer, no? Llavors has de buscar altres maneres més associatives per arribar a l'altre costat. Doncs per mi això és clau, no? Si tu jugues a disputes... Entre dones, però quan posis un cadet contra una professional, ojo, perquè clar, és que només hi ha per alçada i ens traieu 3 pams tots. És veritat, llavors és complicat. O sigui, per mi, que estigui futbol femení, a mi no m'importa, no veig que sigui un pejoratiu, però al final jo crec que el que no hem de fer és comparar-nos sempre a nivell més tàctic, més de futbol, comparar-nos...
crec que no ens hem de comparar, perquè és diferent. Al final, amb el tennis tothom ho té claríssim, no? Que no és el mateix un partit de masculí que un de femení, perquè juguen diferent. Doncs en futbol és igual. El que passa que, clar, el futbol, per la gent, què és? El masculí, perquè és el que ha mamat des de que va néixer. Doncs a veure si ara, com que neixen i veuen femení, doncs a veure si van tirant cap al femení. Clar, ara hi ha una nova generació, per sort, totes les nenes que volen jugar a futbol tenen a qui mirar, poden tenir referents. Clar, tu no sé si vas tenir referents de jugadores de futbol femení, dones, quan vas començar a jugar a futbol. No, de fet, les estrangeres que jo recordo va ser un mundial que van fer als Estats Units i recordo la Mia Hamm, aquest jovent ja no saben qui és, no passa res. Jo em sento vella aquí dalt, no passa res. Però al final la Mia Hamm per mi era un referent, però perquè als Estats Units la volada que li han donat sempre al futbol femení és enorme. L'han considerat sempre com en el que és l'esport femení, és el rei del futbol. Però no en tenia. De fet, abans que m'has preguntat per les seleccions, per mi el que vaig fer un uau, això està molt xulo, és quan vaig començar a anar amb algunes convocatòries de la selecció espanyola i veia el nivell que hi havia per tot arreu, que venien algunes jugadores que estaven jugant a l'estranger, i jo pensant, que a l'estranger també n'hi ha, no? I després jugaves vaig jugar contra seleccions, Islàndia, però per mi em semblava espectacular, uau, o sigui, aquestes tiarres i com corren, i com, saps? Aquestes porten dies treballant i fent això. Per mi va ser com un salt dient, val, fora d'Igualada hi ha futbol, però és que fora de Barcelona i fora d'Espanya també, no? I llavors a partir d'aquí comences a investigar, i llavors sempre seguia molt les seleccions, quines eren les millors jugadores, i per això, per friquisme meu, total, perquè al final els mitjans i a tot arreu no sortia res. Això, per sort, està canviant. Sí. Parlant d'aquesta propera generació, quin creus que ha de ser l'objectiu o el camí a seguir o el repte que ha de tenir aquesta nova generació de futbol femení? Ara tornaré a fer de iaia, però per mi no s'han de creure que el futbol femení comença ara, que aquí portem picant pedra molt temps i que la cosa ve de molt lluny, perquè jo el que sí que me n'adono és que ara ràpid exigeixen, no pot ser que no sé què. Bueno, estic d'acord, però a poc, perquè mica en mica hem anat aconseguint cosetes i hem d'anar a pas de formiga, perquè si no, a la que molestis massa, saps què faran? T'aixafaran. Ets una formigueta, t'aixafaran i et diran, apa, fora. És així de trist. I llavors, mica en mica, està bé reivindicar-nos, anar demanant, exigint, però a poc. Al final, no fa pas tant, aquí a Igualada l'amateur pagava quotes per poder jugar. Doncs a poc vas aconseguint i segurament queda moltíssim i ara mateix no sé com està la cosa aquí, però si aconsegueixes que no hagis de pagar, doncs mira, i si aconsegueixes ja que et paguin la gasolina perquè vens de fora, doncs mira, i si aconsegueixes que el quotes entrar a les 10 et tren a les 9 o 2:45, doncs millor, no? Al final jo crec que s'ha d'anar a poc. És una recomanació, que gaudeixin molt, que juguin des de petits, que a més cada vegada poden jugar des de ben petitones i competir, però a poc, perquè això portem molt temps treballant-ho. Abans feies broma amb que vas arribar massa d'hora. Això m'ho diu la meva iaia. I tu està clar que has estat una pionera pel futbol femení, i ja no només a nivell local a Igualada, sinó també a nivell nacional, però veient en perspectiva, què li diries a la Marta de fa 15 anys que fes diferent el que va fer, si és que hauria hagut de fer alguna cosa diferent? Clar, al final hagués arribat al mateix lloc, no? Jo em vaig mantenir tots els anys que vaig poder jugant a primera. Al final, doncs ja l'edat és l'edat, i a més em van anar modificant de posició, i clar, la cosa se'm va complicar, perquè vaig començar de davantera, de pitxitxi, i vaig acabar de central. Llavors la cosa ja més enrere ja era complicat. I llavors, doncs, canviar, què canviaria? Doncs segurament, si tingués els mitjans d'ara, és que, clar, tal com estava en aquell moment, l'únic que podria canviar jo, com a Marta Cubí, seria l'alimentació. Al final és... L'entrapada nocilla, no? L'entrapada nocilla, doncs, racionar-lo una vegada a la setmana, no? I ja està.
Potser seria el que canviaria. La resta és que més tampoc podia fer, perquè jo era molt autoexigent i els entrenaments penso que ho donava tot, volia aprendre-ho tot, era tossuda com un ruc, però és que això ho soc ara encara, vull dir, és que al final feien enfadar els entrenadors, però després m'ho agraïen i poc puc canviar. Vull dir, era el meu caràcter, no?, de competitiu. Jo sempre he sigut molt competitiva i crec que això és una mica la clau del meu èxit, no?, d'anar picant pedra i seguir i al final aconseguir. Ara, ja per tancar aquesta primera part, has dit que era tot a Pichichi, després que aquí, quan vas tornar a Igualada, et van fer de central, però... Abans, ja m'hi van posar, sí. He llegit que vas començar fent de portera. Això és cert? Sí, és que a mi m'agradava molt ser portera. I de fet sempre havia dit, i aquí dic, no vaig complir la meva paraula, que jo em retiraria sent portera d'handbol. O sigui, quan deixo el futbol faria portera. M'encanta ser portera. O sigui, és una cosa que m'apassiona. Però, als inicis, clar, allà jo estava a la porteria de futbol 11 i em xutaven des de la frontal i no arribaven. I m'estava avorrint molt. I jo vaig dir-li, Magí, què? Saps? I llavors va arribar una jugadora i va dir, a mi m'és igual, que em posis, i el Magí va dir, de portera. I era la Cristina Pieto, que també va arribar a primera divisió, no? L'Espanyol. A l'Espanyol, a l'Atlètic de Madrid, i jo, de fet, quan vam tornar a coincidir a l'Espanyol, li vaig dir, gràcies, Cristina, per haver vingut, o sigui, de veritat, perquè, clar, jo allà a la porteria m'estava avorrint molt. A l'handbol és xulo perquè t'arriben molt, no? Sí. Al final però, clar, el futbol... És diferent. Ser porter... No és tan divertit com davanter. Exacte. Al final els davanters sempre s'emporten els elogis, clar, és així. Bueno, s'emporten els premis, però tu vas ser Pichichi i no te'l van donar, No, però bueno, jo mateixa me'l vaig donar, no passa res. Doncs passem a la segona part del programa. Canvi a fila 0. Canvi a fila 0. A part dels que sempre feu possible aquest programa, avui tenim també dues convidades de luxe, em sembla que les coneixes bé. Força bé. Són la Marina Sadanova, exjugadora del Club Futbol Igualada, més de 400 partits, 197 gols, si no m'equivoco, i també tenim a la Júlia Tomàs, capitana actual del Club Futbol Igualada. No sé si li voleu fer alguna pregunta, opinar, posar un tema de debat amb la Marta, però també m'agradaria preguntar-vos a vosaltres per què veu decidir el futbol, perquè vosaltres dubto que també tinguéssiu moltes referents, com ella ha dit que no en tenia. Hola. Home, nosaltres ja començàvem a tenir referents. Per mi la Marta Cubí ha sigut una gran referent a nivell local i a nivell català del futbol femení. Jo és que sempre m'ho pregunten i mai ho sé. O sigui, comparteixo la idea de fer jocs escolars i poliesportiu, com diu ella, a l'escola tota la primària, i després a primer d'ESO a la família em deixava escollir quin esport preferia fer. Els meus germans van anar cap al bàsquet i jo vaig decidir el futbol, però tampoc et sé dir el per què. I després, a primer d'ESO, com que vaig poder escollir, doncs vaig decantar-me pel futbol i 18 temporades fins fa res. Però nosaltres teníem la sort que havien canviat ja una mica les coses, és a dir, ja hi havia un equip base, jo quan vaig començar n'hi havia dos, el base i el primer equip. Llavors l'objectiu era com arribar al primer equip a mesura que ens anàvem fent grans. Havien canviat les coses, però no sé si també quan vas començar a jugar a futbol no era el mateix, no?, un equip masculí que el femení. No, però tampoc ens hi comparàvem gaire, és el que diu ella, que nosaltres ens fixàvem en nosaltres mateixes. Sí que de vegades hi havia algun punt d'inflexió que intentàvem com créixer i intentar canviar les coses, però no era gens fàcil, sobretot als inicis. Sí que després, amb el boom del Barça, de seleccions, doncs tot això ha canviat molt. I jo volia compartir una pregunta, pregunto, que ens expliquessis una mica, ja que és un podcast de futbol formatiu, que la Marta Cubí va fer un dels primers campus, si no el primer, de futbol femení als estius. Llavors, com va sorgir aquesta idea i com ho vas dur a terme? Perquè hi ha moltes nenes que van anar al campus que després han estat a primera divisió. Primer vull dir que no es va retirar fins que no em va prendre el pitxixi de l'Igualada. Era el seu objectiu, Això que consti, aquí. Fins que no me'l va treure, el meu pitxitge de l'Igualada no va retirar-se. Però segueixo. Sí, al final jo vaig estudiar INEF, primer magisteri i després INEF, no? I allà hi havia una assignatura que era Organització d'Esdeveniments. I havies de fer un petit treball d'algú que volguessis crear. I llavors jo el que vaig fer és comprar cap a casa i vaig dir, alguna de futbol femení, què puc fer? I analitzant, veia que realment
no, les nenes no tenien on anar exclusivament pel femení. I si anaves amb el masculí, evidentment tu podies anar a qualsevol campus, no hi havia restricció de només nois, però sí que és veritat que, clar, és complicat anar a un campus d'aquests, poso ràtios, 20 places, 18 són nens, 2 nenes. És complicat i potser no és el teu entorn on estàs més a gust. O sí, no ho sé. Però jo aquí vaig dir, ostres, què tal si es fa només un de femení, perquè així ajuntes tot de nenes, no? I el que deia, aquella diferència que existeix, que potser en base no hi és tant, evidentment, però també que sigui un entorn on elles puguin estar a gust, que no es sentin com les rares, no? Perquè en aquell moment era això. I així va sorgir el campus Marta Cubí, que va durar 4 estius, que organitzava jo, amb ajuda de la Natàlia Arroyo, del Juanjo Luque també em havia ajudat, i ho vaig tirar endavant fins que al final vaig dir moltíssima feina. Jo, clar, no tenia una empresa darrere que m'organitzés i llavors vaig dir, ja prou, fins aquí, que a més ja van començar a sortir d'altres i vaig dir, la meva labor social aquí ja l'he fet i altres ja ho van començar a fer, doncs endavant. I per mi va ser una experiència molt xula, la veritat és que sí, perquè era bonic ajuntar petites futbolistes de molts clubs, però al final jo omplia places, havia de deixar gent fora cada estiu perquè volien venir allà, però jo no considero que vinguessin perquè era la Marta Cubí, no, perquè era un lloc on, ostres, tot de nenes allà ajuntades, ens anàvem a una casa de colònies una setmana i al matí entrenàvem alguna més tècnic, a la tarda fèiem com més competició, més jocs i tal, i poc més. La veritat és que ens ho passàvem molt bé i de fet, moltes repetíeu, dic repetíeu perquè la Marina va ser assídua al campus. Per aprendre els trucs per treure del pitxitxi. Clar, aquí va estar el tema, li vaig ensenyar com fer-ho i ja està, per això va fer tot el bé que ho he fet. No, broma. No, la veritat és que apreníem molt, vull dir, era una setmana que era molt lúdic, però també apreníem molt a nivell futbolístic, a nivell més tècnic. Feia molta tecnificació. Tecnificació, ens feien exàmens fins i tot, Ens ho passàvem molt bé, els hi preparàvem així, ara en dirien cajuts i coses aquestes, però era més bàsic, era en paper, perquè clar, estem parlant del 2009, 2010, 2011, potser era, alguna cosa així. I clar, els hi fèiem en paper a hora de migdia, els deixàvem lliure una estona, però després dèiem que hem de fer alguna cosa, no? Llavors els hi fèiem activitats, ens vam inventar un joc de futbol femení que encara ronda per casa, amb preguntes d'actualitat, que sapiguessin normes del reglament. Bueno, al final venien a aprendre i qui s'ho volia aprendre en sèrio bé i qui volia passar de tot també podia. Vull dir que al final era obert a gustos. I després també volia comentar que has explicat que has portat com molts equips, tant infantils, benjamins, amateurs, selecció catalana, ara professional, una mica com aspectes positius i negatius o alguna cosa que vulguis destacar de com cada etapa formativa o no formativa? Clar, ara me n'he adonat que fins ara havia estat molt sola d'entrenadora, no? Al final tu tens la teva segona o el teu segon, el teu preparador físic si hi tens, perquè normalment què feien? Els clubs ajunten, no? El segon és un PF, un preparador físic, i així ja tens el 2x1, i a més si et pot fer de delegat ja és la bomba. I clar, què fas? Retallar, no? Personal. I ara he vist que Déu-n'hi-do el bé que sobreviu, no? Tot el futbol, entrenadors i entrenadores de futbol base, com sobreviuen ells sols davant de moltes coses, però de cada lloc he après moltes coses, sobretot al final els entrenadors podem saber molt de futbol o no, però la gestió del grup. Per mi això és la clau en considerar-te bon entrenador o mal entrenador. A mi que jo vagi al camp de l'Igualada i tots els jugadors que he entrenat em vinguin a saludar i em faci una abraçada, jo considero que he sigut bona entrenadora. Potser ara diuen que no, però al final és, ostres, si els he deixat una mica d'empremta i em pregunten i què tal i com estàs, no sé quantos, per mi és bona senyal. Segurament alguna coseta els he ensenyat i han après de mi, no? I llavors, per mi, el que intento a cada lloc on vaig és que les jugadores aprenguin cosetes de mi i que després, quan ens retrobem, em diguin, ostres, que bé. Per mi aquestes són les de cada equip. Al final, com dius, he entrenat a nenes més petitones, que ara ja són dones i encara se'n recorden de mi, doncs per mi és positiu. Al final t'omple com a persona perquè al final, no sé,
el futbol està molt bé, però acaba sent en un segon pla, en aquests moments no tan professionals, que també els acompanya en el seu creixement personal. També, com he dit, tenim a la capitana del primer equip del Club Futbol Igualada. Amb tu hem pogut parlar dels inicis, quan entrenàveu al camp del García Foses. Ara ja, lògicament, el primer equip entrena a les Comes, milita a la quarta màxima categoria, si no vaig equivocat. Tercera ref. Com són les condicions ara? Entenc que sí que entreneu a horaris normals, a un camp normal. No sé com valores també aquest creixement. Bueno, sí, clar, és a dir, com diu ella, tot ve mica en mica, s'han hagut d'aconseguir moltes coses, la Marina ho sap, al final has estat moltíssims anys i òbviament sí, tenim un bon horari, entrenem a l'estadi, al final gespa, sí que s'ha aconseguit poder entrenar a baix. Abans jo no hi era encara al primer equip, però hi havia els dos camps i el femení sempre entrenava a dalt. I no teníem vestuari, no hi havia roba, no hi havia res, i tot el professional s'ha hagut d'anar treballant, i òbviament ho tenim. Queden moltes cosetes, com diu la Marta, al final s'ha de fer a poc, perquè si demanes molt, de sobte se'n va tot això que has aconseguit, però falten moltes coses també, però és a dir, ens cuiden, vulguis o no, ens escolten, i això també és important, el sentir que formes part una mica del club i que ells et veuen, que a vegades, o fa uns anys, semblava que et tenien per tenir i que a vegades que no et deixaven anar perquè socialment anava bé tenir un femení, per dir-ho així. Clar, ella ha dit que al màxim nivell en espanyol hi ha moltes diferències entre el masculí i el femení i que queden moltes coses per fer. També ho has dit tu. Quines són aquestes coses i quines diferències veus principalment? Òbviament, el primer, com és tot, econòmicament, tot i que el primer equip de l'Igualada tampoc no està jugant a una categoria a nivell espanyol o alta, hi ha diferències econòmiques. Sí que és veritat que s'han aconseguit coses aquest any. S'intenta sempre que aquestes jugadores que venen de fora no es gastin diners, com diu ella, jo he perdut diners jugant a futbol, que no m'importava perquè m'encanta, però hi ha molta gent que potser a casa seva, al costat de casa seva, no té un equip o una categoria on poder jugar i venen i es desplacen, i òbviament que des del club s'intenti pagar aquesta gasolina, s'intenti compensar aquest cost zero, és superimportant. Això sí, també volem que se'ns valori una mica, que se'ns pagui ni que sigui victòries, coses. Sí que és veritat que aquest any hem aconseguit una mica això, aquestes primes, que no jugo per guanyar diners, ni els diners que ens paguen, però sí que és veritat que és un mes a mes de dir, mira, acabo el mes, em donen un sobre, ens n'anem a sopar, i amb aquestes victòries, vulguis o no, òbviament fas una bona temporada. Llavors és un plus que et va donant una mica més de professional, de dir, mira, portem uns quants anys que no d'esto, ara amb això, amb aquest canvi, t'agrada i penses, mira, un bon canvi, que a veure si a poc podem, jo no crec que ho vegi, però intentar que les nenes o els futurs que vinguin tinguin millors condicions de les que tenim nosaltres, que no són dolentes, però òbviament falta per millorar. Clar, quan vas començar a jugar tu, a quina edat vas començar a jugar a futbol? Jo tinc una història bastant similar a elles. És a dir, jo crec que encara soc de la generació que feien poliesportiu. Per mi ara és una cosa que malauradament s'està acabant i em sap supergreu perquè crec que és el millor. A mi sempre que em preguntaven deia apunteu a poliesportiu, com deia ella, que toquin tots els esports i quan et decideixi ja anirà cap a on li agrada. Jo vaig començar també tard, perquè jo vaig aguantar molt a futbol sala al col·le, llavors jo vaig començar infantil de segon any, més o menys, que eren uns, segon d'ESO... 13, no? I sí que és veritat que en aquell moment, no era com diu la Marina, que hi havia un equip i el primer equip, jo sí que hi havia infantils o hi havia més alevines, llavors hi havia un juvenil que era un mix entre infantil, cadet, juvenil, que era un mix d'edat, perquè vulguis o no, dintre d'això hi ha quasi 5 generacions, i després hi havia el primer equip. I sí que és veritat que jo vaig començar molt jove i també vaig tenir la sort que molt jove vaig poder arribar al primer equip i coincidir després amb la Marta, que el que dèiem, no sé ara quin any vas venir a l'Igualada, però crec que vam coincidir 2 anys o així jugant. Crec que sí. I per mi, jo sempre, me'n recordaré sempre, al primer stage, estar fent voltes i jo pensava,
jo l'he tingut de monitora, saps? Era la meva monitora Esportiueig. Era la meva monitora. Quan feia I5 ella, jo vaig ser la seva monitora esportiueig. I jo li deia a tothom, com és la meva monitora. I saps que jugava amb una futbol gegant, que jo li tirava, ella de I5, amb 5 anyets, i llavors ella intentava parar-la i la tombava, evidentment. O sigui, us ho recordo perfectament. 100% parlàvem d'això en aquell moment, perquè jo pensava, que guai que tot i ella haver tingut aquesta trajectòria, que sí que és veritat que per l'edat que jo tenia no la vaig seguir com diu la Marina i no vaig tenir la sort de potser anar a aquests campus que feia ella, però jo me'n recordava d'aquesta monitora i després pensar, després enterar-te més, ser una mica més gran i saber de la seva trajectòria i dir que guai, ara està aquí i potser i també tenir consells seus. Però al final sí que diu que va acabar de central. A mi em va anar molt bé perquè jo estava a aquelles posicions, però em va donar moltíssims consells que després com a entrenadora també ens va servir moltíssim, però aquells consells de com a jugadora que com a companya de vestuari, la veritat que no canviaria per res i que no se't borren. Era molt pesada. Com sóc jo ara. La Marina ha dit que un dels objectius quan va entrar al Club Futbol Igualada era arribar al primer equip. No sé, tu ho has aconseguit també i no sé bé com d'orgullós et sents de també ser la capitana del primer equip del Futbol Igualada. La veritat que molt orgullosa, sobretot perquè sóc la capitana després de tenir 2, 3 exemples a seguir. Al final la Marina és jo sóc el seu relleu, però hi ha l'Helena que va estar, és per mi eterna capitana. Per mi és l'Igualada. Jo al final quan vaig arribar, elles estaven al primer equip, jo aconseguia arribar on estaven elles, em semblava espectacular. Més a més perquè al final som gent d'Igualada, ens coneixem, igual que conec a la Marta des que era petita, amb la Marina igual, i per mi era com, uau, estic jugant amb tu, que jugava amb tu al carrer o jugava amb tu a l'estiu, i ara estic disfrutant dels ports que més ens agrada, el mateix vestuari, i aquesta diferència d'edat que sembla molt, quan estàs dintre un vestuari se'n va. I pots tenir... I a mi ara em passa al revés. És a dir, soc la gran i tenim noies molt, molt, molt joves, molt bones, però clar, jo era la petita que amb 16 anys pujàvem al primer equip i estàvem com no diguis res, aprenem, fem i intentar... Jo en el meu cas, perquè sóc així, sempre m'ha agradat parlar i d'alguna forma liderar, ojalà no marxin mai, però ojalà poder estar allà i poder ser la capitana si marxaven. I no dic que he tingut sort, perquè al final no volia que marxessin, però al final estic contenta de ser jo el relleu o almenys d'haver tingut aquest exemple de capitanes o de jugadores del vestuari que han canviat molt. Si potser des que la Marta estava hi ha poques jugadores, molt poques, però l'essència segueix sent la mateixa i per mi és el més important, que tot el que ens van ensenyar Helenes, Marines, Martes d'experiència, de venir al vestuari i potser no és el professional, però ella ens ho porta, ho seguim portant perquè jo al final aquesta experiència l'he vist d'elles i intentar transmetre-ho també a les noves generacions que pugen, que és qui es quedarà i és qui estaran i qui portaran l'Igualada on hagi d'estar. No sé si vols fer alguna pregunta a la Marta. A mi m'agradaria preguntar una mica sobre la teva feina a l'estaf o la teva feina ara mateix, que dius, sou professional, però què estàs fent realment? Perquè estic segura que, com deies, no sou 15, sou menys, però quina és la teva feina dia a dia? Com et gestiones una mica el canvi de rutina que has tingut, sobretot de passar de ser mestra, directora, tota aquesta educadora, a educar també, però a nivell futbolístic, a professionals del futbol, que és interessant. Jo estic d'assistent de la Sara, per tant, segona entrenadora, llavors estic allà donant un cop de mà amb tot el que vulgui ella i jo pugui, i evidentment en preparació d'entrenaments, de pensar tasques, al final de planificar setmana, aquí estem discutint una mica entre tots, però aquí la Sara i jo és on tenim més mà, i després també m'ocupo de fer l'anàlisi del rival que ens trobarem. Llavors jo visualitzo tots els partits que puc del rival, dels que crec que són interessants, que ens poden ajudar. Al final ara ja ens coneixem tots els rivals i perfils d'equips que ens juguen més o menys com nosaltres. Per exemple, contra el Barça no ho miro mai, perquè no m'interessa, els equips sempre canvien quan juguen contra el Barça, llavors el Barça no el miro mai, però sí que miro amb perfils bastant similars, faig tots els talls, els hi envio a la Sara i a partir d'aquí ella i jo discutim
què veiem, què no veiem, quins patrons creiem que segueixen, jo li dic les meves idees, les compartim i a partir d'aquí preparem com una petita presentació, un petit vídeo per les jugadores per passar-los-hi. I a part d'això porto tot el que és les accions de pilota aturada, tant ofensives com defensives, i també faig l'anàlisi del rival de què fa, i a partir d'aquí penso com els hi podem fer mal també, si defensen el córner, 4 en zona, com podem fer per treure les zones i tal. Llavors, de vegades fem accions concretes per a aquell rival, per a aquell partit, i és molt guai. I això que sembla poca, no et dic poca feina, però quantes hores li dediques a això? I al final és repetitiu cada setmana, perquè cada setmana canvia i cada setmana tornes a fer el mateix. Tens idees sobre tot el que has dit segones voltes, però quantes hores li pots arribar a dedicar a tota aquesta feinada que has dit? Clar, nosaltres estem allà, en la ciutat esportiva, de 8 a 2 entrenem 1 hora i mitja, per tant aquí estem a camp i després ens quedem allà a treballar. Després a casa, per mi el dia de la setmana que tenim descans, que sempre és al cap de 2 dies d'haver jugat, les setmanes no tenen dies per nosaltres, doncs el dia de descans, com estic sola a casa, és el paradís de fer feina i de mirar partits. O sigui, jo sí que m'he guardat i com la feina surt, ningú m'ho pot dir, evidentment, les tardes intento no treballar perquè vull conciliar la família i vull estar amb la meva família. Però sí que és veritat que algun dia, si vaig més apuradeta, quan se n'ha dormit, em poso l'ordinador una altra vegada i em poso a treballar. Però al final crec que és important també alliberament i per sort quan estàs amb els nens alliberes i desconnectes, però són moltes hores. Al final si acabes comptant són moltíssimes hores, més caps de setmana que viatges cap aquí i cap allà i acabes de tancar vídeos, i acabes de tancar coses. I res, al final estem tot el dia discutint de futbol i parlant de futbol tot el dia i la veritat és que és espectacular perquè jo això ho feia, no tant evidentment perquè no estaves tot el dia, però era com jo això ho vull fer i al final doncs ho estic fent. I estàs, per fer una mica un anàlisi, estàs contenta d'estar on està, del canvi que has tingut, òbviament segurament són més hores, és a dir, com valores també aquesta oportunitat que tens i cap on vols arribar una mica de si és alguna de no sé si ho podré mantenir, no que depengui de tu, no que depengui de la resta, que depengui de tu, no sé si ho voldré mantenir molts anys o és alguna que és una experiència que tinc la sort de viure, però cap on veus la Marta del futur en aquest sentit? Ara torno els diners, Ara guanyo menys diners que abans. Jo he perdut capital ara mateix, però per mi està compensat. Jo crec que és important també saber-ho, la realitat ara mateix del futbol femení. El que es cobra en uns staff, evidentment, que cobro molt més que estava cobrant aquí a l'Igualada, evidentment, però la cosa no és el mateix estar un espanyol que estar un equip de mitja taula en amunt, és diferent. I al final la classificació de Lliga EFA, si ho traiessin els pressupostos, crec que estem ben classificats. És així de trist. Hi hauria algú que potser no, que algú que acaba fent més bona temporada i tal, però és així. Però al final jo ho valoro superpositiu. Tinc la sort de tenir una excedència, que no tinc límit de X temps per tornar, puc tornar quan jo cregui, vulgui o m'expulsin d'entrenadora, per tant, evidentment ho allargaré tot el que pugui de moment, però clar, tots sabem que el futbol és complicat, que quan les coses no van bé els primers que salten són els de l'estaf i llavors doncs de moment veurem, tinc 2 anys de contracte, o sigui, la temporada que ve allà estaré. Doncs, per acabar amb la fila zero, Miti, et donem pas. Hola, Marta. Bé, et faria moltes preguntes, però centrant-nos en el futbol formatiu, deies abans que havies entrenat també equips masculins. Una mica la meva pregunta, jo tinc 0 experiència en futbol femení, sempre he entrenat a nens, però una pregunta, quines diferències hi ha en gestionar un equip femení i masculí, sobretot amb edats potser més de canvi? I segona pregunta, que també genera a vegades debat, a mi m'ha passat d'estar en municipis on no hi ha una estructura femenina com l'Igualada, potser tens un equip però que no el pots mantenir, i tens un equip masculí amb 1 o 2 nenes que estan dins l'equip i al final tens un equip mixt, tot i que competeixin en masculí. Una mica si estem a favor o en contra d'això, perquè ens trobem nenes que també volen passar per aquí abans de fer el salt al femení.
amb la teva experiència que has viscut, doncs una mica a favor o en contra, i en quina edat hauríem de posar ja el separador de futbol masculí i futbol femení. Merci. Ara se m'ha oblidat la primera pregunta, Jo soc un desastre. Ara responc la segona. La primera em sembla que era diferències entre entrenar un equip masculí i un equip femení. Gestionar un vestuari masculí. Quan has dit edats, te refereixes més a adolescència? Cap a futbol 11, jo entenc, cap a infantil, no? Clar, jo crec que és molt diferent. Al final, a la 20 i això, per mi no hi ha cap mena de diferència. Al final és de gaudi i, evidentment, d'aprenentatge, són esponges i ja està. A partir d'adolescència jo crec que la cosa canvia. Les dones, per mi la principal diferència, jo no dic que sigui millor ni pitjor, però les dones sempre ens preguntem per què. Sempre. Llavors, tu quan planteges com a entrenador una cosa, si no vols problemes, tu expliques per què estàs fent allò. Ara farem això perquè tal. I llavors les dones faran, d'acord. I això, la seva paraula d'aquest d'acord, ho portaran al límit de l'entrenadora m'ha dit això, doncs farem això, saps? És cap allà. Però si no ho veuen clar i no entenen el per què, ojo que la tens liada. Ojo que la tens liada, perquè és així, som dones i som rebuscades. I llavors jo crec que un entrenador masculí, un home, entreni en femení, jo crec que a vegades no acaba de quallar perquè es pensa que l'estan qüestionant i no t'estan qüestionant. Bé, jo almenys no m'ho prenc així, la veritat. No t'estan qüestionant de que no estan d'acord amb jugar de línia de 5. Aquest partit jugarem en línia de 5. Elles necessiten entendre per què planteges aquest partit en línia de 5 o per què li estàs dient que es separi de la seva rival per rebre la pilota. Si tu no li expliques bé, no ho farà. Llavors, per mi, aquest és el principal problema que pot tenir el femení si no ho entens. En canvi, els nois són més... Ara farem això, sí, tots, sí, vinga, i tots a l'ataque. Sou homes, és així. I no passa res, les dues coses són així. Però per mi el femení has de tenir com més segona mà. Els nois es poden dir de tot el camp, però després diuen, anem a fer una birra sortint de festa, vinga. Les noies no. No. Si tu al camp m'has dit no sé què, jo ho estaré recordant una estoneta i potser... Fins a tornada. I ojo que depèn del què em pot durar molts dies. I llavors aquí jo crec que els entrenadors i entrenadores necessiten aquesta gestió i després entre vestidor, entre elles, també necessites allà gent que et vagi donant un cop de mà perquè si no és complicat. I en nivell així d'adolescència jo crec que aquí és quan hi ha més efervescència en aquest sentit. Però al final el futbol és futbol i la diferència no... O sigui, jo podria portar un masculí? Sí. La societat està preparada perquè una dona porti un equip masculí de primera divisió? No. És així. Perquè que una dona digui a uns homes què han de fer encara costa. Sigui de futbol o sigui del que sigui. Llavors, aquí està el tema. No sé si t'he respost. Sí, la primera sí. La segona era això del poder juntar noies i nois jugant a fins a quina edat ho estem a favor o en contra. Abans era fins infantils i crec que ho van canviar fins a cadets. Jo no estic ni a favor ni en contra. Si això ajuda a que equips amb poblacions que costa més d'ajuntar noies puguin jugar a futbol, jo estic super a favor. Què volem? Que juguin a futbol amb nens o que ho deixin estar? Perquè no poden seguir. Llavors jo crec que estic a favor de que puguin compartir. Ara, si realment tenen l'oportunitat ja de posar-se en femení, doncs jo les animaria a cadets potser ja, que ja els nois ja comencen a estar més adolescents i tu ja madurativament les noies ja estem a un altre punt, doncs jo els animaria a que entressin en un equip femení, perquè veuran que es sentiran com més en un entorn més igual. Perquè haver-te de canviar el vestidor sola i després ajuntar-te, per molt normal que ho vegin, jo crec que no és el mateix que estar-te canviant i dutxant allà i el cachondeo que puguis fer al vestidor quan ha acabat el partit, per exemple. Jo crec que aquí falten cosetes, però si ho has de deixar, no, segueix. Al final, aquí a Catalunya tenim dos bons exemples, que un és Marta Torrejón i l'altre és Laia Alexandrí, que van apurar al màxim a poder jugar amb nens i després fer el salt al femení. Vull dir que malament tampoc surt, no? Jordi Quintana. Sí, hola Marta. Hola Jordi. Els àrbitres han de ser àrbitres amb el femení o podem posar-hi àrbitres homes o mixtes?
dos liniers, 2 i 1, amb el quart àrbitre 2 i 2, etc. Això va bé, que totes les àrbitres pitin femení? Jo la discriminació positiva aquesta, jo no la comparteixo. Jo el que vull és que m'arbitrin els millors o les millors, no? I que tinguin el curset que toqui d'arbitratge per a cada categoria. No? És que no sé ben bé com funciona la de l'arbitratge, però jo sé que tenen com divisions, no? De van pujant de rang. Doncs aquí es va fer una aposta perquè més siguin noies i ara, mica en mica, jo crec que comencen a estar al nivell que la categoria requereix. Estic parlant de Lliga F, però fa 2 dies aquestes àrbitres estaven arbitrant nosaltres a l'Igualada, a la segona, tercera, quarta divisió, i els hi van regalar. Per mi això ho sento, però no ho acabo de compartir, perquè tu què vols? El millor arbitratge. Com l'aconseguiràs? Doncs amb els seus estudis, amb els seus exàmens, les seves proves físiques, les seves proves escrites, i quan ho aconsegueixin, genial, benvinguts. I per què no ens pot arbitrar un home? No? Vull dir, a mi, la veritat, mentre sigui del nivell que toca, em sembla bé. Llavors, de fet, estan molt ben pagades, Lliga F. Molts homes ara voldrien arbitrar primera divisió femenina. No ho dic de broma, Com? Jo sí. Com també veig bé que hi hagi una àrbitre cada dia de línier, ara no em sortirà el nom, és igual, la Guadalupe, que està de línier a primera divisió. Em sembla meravellós. I a vegades de quarta hi ha alguna que també ens arbitra nosaltres. Això vol dir que tenen el nivell, em sembla perfecte. Hi ha la Marta Huertas, que per mi és una àrbitre top que tenim, però nosaltres ja no ens arbitra. Ara llavors ja ha passat a les divisions de nois, i llavors ara ja no ens arbitra. I dius, home, la discriminació positiva l'hem perdut, perquè aquesta era nostra, no? Perquè la Guadalupe no ens ve a arbitrar nosaltres de línier. No? Aquí, clar, la cosa... Això ja jo em vaig posant en pantans i al final acabaré ofegada, però no passa res. No sé ben bé la de les divisions com funciona, però jo sé que nois volen entrar i no els hi deixen. Llàstima. Doncs amb aquesta reflexió arbitral tanquem la fila 0 i fem l'últim canvi. Torn de joc. Amb suspens, però ha arribat el torn de joc. Qui vulgui fer-li una pregunta a la Marta, que aixequi la mà i li farem arribar el micròfon. Hola Marta, un plaer que estiguis aquí a Igualada amb nosaltres. Ara he perdut el fil del que volia dir exactament. Jo volia explicar com a mare de la Marina i seguidora d'aquestes noies tan potents, com d'harmònic o com d'harmònica, no sé com més etiquetar-ho, va ser aquella temporada en què tu i l'Anna Ponce vau estar entrenant-les, no? I també em pregunto moltes vegades com es va fer de malament el fet de que acabéssiu aquell període, com de malament es va fer, perquè va ser, no sé, va ser molt xocant i per tu i evidentment per elles, perquè hi havia una harmonia i unes energies tan bones. I clar, també em pregunto si realment, estant com estem a meitat del segle XXI, a tot arreu ja es dona per valorat el tema de les emocions, el tema de com es relacionen els jugadors entre si. Tot això, aquest tema més emocional, per dir alguna cosa, sempre haurà de ser així que els resultats manin? És a dir, a nivell amateur no es podria tenir en compte alguna altra cosa que no sigui els resultats? Ja no dic a nivell professional com estàs ara, És complicat. Al final, hi ha clubs que no, hi ha clubs que, parlo en masculí ara, que prioritzen moltes altres coses abans del resultat. Ara actualment tenim el Xolo, que porta, jo què sé, 12 anys entrenant l'Atlético, el Ferguson, en el seu moment, a Manchester, i al final són entrenadors que fan escola, tenen la seva manera de treballar i aguanten, però també ara estic recordant, no? El Pep Guardiola també porta ara bastants anys al City, però jo recordo que quan va marxar del Barça va dir que més de 3 anys a un club no es podia estar. Ell mateix s'ho deia, no? Perquè és complicat. Jo crec que és complicat perquè, evidentment, la relació que estableixes amb les jugadores és un vincle molt fort, que tu els ensenyes moltes coses, però al final
la taronja ja s'ha exprimit per les dues bandes. I la manera d'entendre el futbol que jo puc tenir, o amb la Sara que estic ara, que entenem la manera de fer, evidentment que ens anem reciclant i mirem articles i llegim coses i mirem vídeos i tu segueixes formant-te, però arriba un moment que és un... Marina, és que ja t'ho he dit tot, ara què farem, no? Vull dir, i la Marina dirà, home, doncs jo vull aprendre una mica més. I llavors aquí jo entenc aquests canvis de fi de cicle. Ara, de resultats, i ho enllaço amb la pregunta que em feies, si el club no et marca on espera que estiguis, no entenc que tu em facis fora perquè els resultats no acompanyen. No sé si m'explico, no? Al final, el meu objectiu aquest any el tenim claríssim, és la permanència. Tot ara el que ens puguin tirar, tots els tomàquets que ens puguin tirar cada partit que perdem perquè no guanyem, doncs tiraran tomàquets, però jo l'objectiu l'estic complint. I el club ho té clar i, evidentment, m'exigirà que t'han d'exigir i has de voler fer més. Però l'objectiu és el que és. Jo crec que aquí és on potser no acaba de quallar a vegades. O, ara vaig a un altre d'allò, el club té un objectiu, però la gent el comparteix, l'equip el comparteix, l'estaf el comparteix, i llavors la cosa se't complica. Pot ser. També era un any complicat, sortíem de Covid, ara estem confinats, ara no, cada setmana fent-nos allà el test allà a les oficines a baix. Ara, si ho penses, la cosa era complicada. Jo crec que per mi era un any d'impàs perquè la competició estava mig adulterada, perquè ara jugaves, ara no, ara perdies de 2 jugadores, ara qui juga? Era un any d'impàs i a vegades els clubs no ho entenen així. Però jo no ho dic amb rancor, sinó, tristament el futbol, i molts esports, evidentment, però el futbol jo crec que s'exigeix molt més i s'apreta molt més el que és l'estaf. Però jo sempre ho dic, que si les jugadores no volen córrer i no volen guanyar, no es guanyarà. Vull dir que a vegades allò que es diu es fa el llit, passa. No sé si tenim alguna pregunta més. Home, el Magí ha parlat d'ell, Sí. Home, l'has interpel·lat. Hola, és un plaer estar aquí, Marta, i d'allòs. Res, m'agradaria que jo sé que pot ser molt llarg, però que ens fessis una mica un resum de què t'ha portat el futbol a la teva vida. Segurament el futbol és la teva vida, però més enllà de la pilota, del d'allòs, què ha significat per tu el futbol? Més enllà del joc. Bona pregunta, Podria estar aquí fins demà al matí, però no seria. No, al final el futbol, evidentment és la meva vida, però jo llavors ho considero com que és el meu fil conductor. Si tu em preguntes què vaig fer l'any 2000 tal, llavors jo penso, a on estava jugant? A tal lloc. Al final és com els meus punts de referència són futbolístics i la meva vida, les persones que han anat passant al meu voltant són del món del futbol, perquè, vulguis o no, ens hi passem tantes hores i coneixem a tanta gent i t'hi passes tantes hores amb aquelles persones per lo bo i lo dolent, doncs que al final acabes... Hi ha algunes que et van acompanyant, algunes que et deixen d'acompanyar, i llavors són com el Guadalquivir que tornen a aparèixer, però d'altres que no, que ja no saps res més d'elles i penses, ostres, què se'n deu haver fet? Llavors, el futbol ha sigut el meu fil conductor des de ben petitona fins ara, perquè al final no m'he sabut mai desvincular del futbol. Just abans d'entrar aquí ho comentava. Jo ara anava a deixar-lo del futbol, ja la catalana l'anava a deixar perquè em requeria molt més temps. Jo estava directora d'una escola, tinc família, creia que era el moment de deixar-ho perquè no podia dedicar tot el que ara el futbol requereix. I jo estava molt contenta que s'exigís tantes coses pel futbol femení, i ho anava a deixar i mira, ara de cop vaig dir a la Federació Catalana haig de deixar-ho, no puc seguir així, i em va sortir-lo de l'Espanyol. I vinga, una excedència i posa't allà. Vull dir que al final, no, per sort, penso que és una sort, ha sigut el meu conductor i després tots els valors que hi ha al voltant del futbol i de l'esport, no és futbol, és de l'esport, no? Al final, responsabilitat, sentit de pertinença,
compromís, esforç, resiliència, adaptar-se, tot això són coses que te la portes en el teu dia a dia, en la teva forma de ser, el teu, no sé, ser competitiva. A mi a l'escola de vegades em deien és que no s'ha de ser tan competitiu. Dic, la vida és competitiva, tu, no em vinguis amb històries, no? Aquí tots competim i estudiem per ser els millors, unes oposicions i guanyar una feina. És així, el món és competitiu. Llavors, a vegades em renyaven, no, que hem d'educar més cooperatiu. També podem ser cooperatius, ens hem d'ajudar, però al final guanya un. Llavors, ens hem d'ajudar per guanyar. Exacte, aquí és. Llavors, aquest seria una mica el resum, de tots els valors que he après de l'esport, doncs els he anat portant a sobre i els he anat carregant, no com una motxilla, sinó com una companya de viatge, de som-hi, anem. Doncs no sé si hi ha alguna pregunta més. Si no hi ha cap pregunta més, m'agradaria tancar com ho hem fet els altres 3 episodis. Per sort, al planter a la ràdio hem pogut portar 4 referents pioners dels temes que hem parlat i, per tant, m'agradaria que tanquessis l'episodi enviant un consell a aquestes noves generacions que pugen del futbol femení. Doncs consell, que s'ho passin molt bé jugant. Per mi és l'essència del futbol femení, és que qui comença a jugar a futbol, si és noia, és perquè li agrada molt. Els nois al final és com volem arribar a ser, volem no sé què. No, les noies és m'agrada molt el futbol i vull jugar i lluitaré i no tindré tot el que els nois potser tenen, però jo vull estar allà. Doncs que ho valorin, que gaudeixin molt, que aprenguin i al final, si han d'arribar, arribaran. I si no, no passa res. Cada vegada al futbol femení arribaran menys jugadores. Fins ara era com molt fàcil arribar a primera. Jo ho vaig tenir molt fàcil. Ara jo no sé si arribaria a primera divisió. També és veritat, perquè al final les coses han canviat moltíssim. Però jo els diria, si us agrada, endavant, però sobretot, al final, una cosa que falta molt avui en dia és l'esforç. Falta molt d'esforç en tot, en general. Ens rendim massa ràpid. Llavors jo crec que aquí el consell que els diria és, si ho vols, segueix intentant, segueix millorant. Doncs amb aquesta reflexió podem tancar el 4è episodi del planter de ràdio dedicat al futbol femení. Gràcies a tots els que heu fet possible, a l'equip tècnic, als que heu vingut aquí, la Fila Zero, i en especial a tu, Marta, moltes gràcies per tot el que ens has convertit. Gràcies a vosaltres. El planter a la ràdio. Ens trobaràs a YouTube i a iVoox.